A mi m'encanta aquest treball com aquell en secret, dintre l'estudi, i sobretot amb un material amb una tecnologia tan simple com la pintura, que et permet crear un univers a base només d'un material mínim, d'una mica de color, uns pinzellets i una superfície. L'ofici de pintar m'agrada molt. O sigui, és quasi que pateixo més l'acte creador, diguéssim. Però després, un cop tinc una imatge, llavors ja és estupendo, diguéssim. Llavors és quan disfruto pintant. Doncs això, vinc aquí i pinto sempre. O sigui, no tinc allò moments que dic, ara no sé què pintar, sempre tinc coses per pintar. Tu comences una pintura i quan comences sí que tens una certa... Jo dic que mano una mica quan començo, aquestes decisions les prenc jo, però quan hi ha un punt en què la pintura ja no li pots fer qualsevol cosa, sinó que ja has de dialogar, ja entres i aquest és l'ideal, és l'estat ideal. És quan m'agrada més, quan entrem en discussió, no? Quan ell es va acabant, ell et va dient, et va indicant, o jo que tenia un professor que em deia una cosa que no he entès fins fa molt poc, que em deia, escolta, què et diu el quadre, què et diu el quadre? Pinto fins que la pintura desapareix. O sigui, m'agrada pintar fins que la pintura desapareix, perquè quan comences a pintar és evident que estàs pintant i es veu una imatge, es veu la matèria, es veu... I jo treballo fins que això desapareix.